Visc amb una constant por, com si no pogués mereixer el que tinc, com si no pogués durar molt tot allò que per mi és por. Visc amb un constant, i si no m'agafen a aquell lloc, i si no arribo a fer allò, i si no caic bé, i si m'equivoco en l'intent. Visc amb una por latent, que hi hagi una peça que es trenqui sobtadament, que mai sigui res perfecte, que hi hagi un imprevist sempre per defecte. Visc pensant en la tormenta quan porto uns dies de calma, quan res m'ofega, quan sembla que tot vagi de cara, com si no m'ho mereixés, com si estar bé per mi no fos, com si una vida sense enrenou a mi no em toqués. Tant és així que fins i tot ja m'encarrego jo de boicotejar-me i començo a angoixar-me en aquells moments on estic millor. Sempre penso en l'I si no, però i si sí? I si sí surt bé? I si sí agrada aquell text que he fet? I si sí t'agafen? I si sí et mereixes aquell resultat pel qual t'has esforçat tant? És com per defecte que sempre pensem malament, que pensem cap a baix però no ens enfoquem cap al bé. I si aquest cop sí que surt? Si aquest cop és el correcte? I si aquest cop vius la vida que et mereixes?